Avui fem galetes. Pesem 400 grams de farina, 20 grams de llevat químic, 125 grams de sucre, 100 grams de mantega a temperatura ambient i 2 ous. Primer barrejarem la mantega, el sucre i els ous. Ho podeu fer amb màquina o amb una batedora manual. Després hi tamissarem la farina i el llevat a sobre i seguirem remenant. Quan tinguem la massa feta, l'acabarem d'amassar amb les mans i la tindrem una hora a la nevera envoltada en paper film. Ara ve la part divertida i si hi ha petits a casa encara més. Aplanarem la massa i amb motlles els hi farem formes a les galetes. Les posem a una safata amb paper de forn i les decorem amb la creativitat per davant. Les tindrem un quart d'hora a 180 graus dalt i baix. I les galetes a la llauna de les galetes. Bon profit!